La plaça Catalunya del poble de Calafell ha acollit la celebració del Cagatió dins de les activitats de Viu el Nadal a Calafell, organitzat per l'Ajuntament calafellenc. El Cagatió es va dur a terme a la plaça Catalunya del poble durant la tarda, on els nens i les nenes van poder cagar el tió. Tots aquests nens i nenes, al llarg d'aquests dies, han anat donant de menjar i beure al tió, que es va instal·lar a la plaça Catalunya del poble després d'anar-lo a buscar al bosc. El tió de Nadal és un dels elements de la mitologia catalana i aragonesa i una tradició molt arrelada a Catalunya. Es tracta d'una tradició amb segles d'història, inicialment relacionada amb la natura, la fertilitat i el solstici d'hivern. El tió és un ritual d'origen rural. Significa l'abundància. Un tronc vell i sec regala de les seves entranyes llaminadures i regals. És l'auguri del renaixement de la natura després de l'estació hivernal. El tió es fa cagar la nit de Nadal o el mateix 25 de desembre, abans o després de l'àpat familiar.